Quan arribo a la cambra, justament al final dels efectes de la pandèmia, el primer que vam fer van ser dedicar-nos una mica a lo que era l'organització i llavors vam fer el que se'n diu un brainstorming amb tot el personal perquè tothom tingués veu i pogués dir què és el que veia que es podia millorar. Va començar a treballar ja el que en aquell moment era l'acord d'associació amb la Unió Europea, que el govern estava justament en negociacions en aquell moment amb la Comissió Europea. Vam treballar-hi bastant perquè just el que calia era aportar la idea i la visió de l'empresariat per ajudar a donar eines al govern per poder negociar potser millor. També vam anar a Brussel·les a tindre una reunió amb les comissions permanents dels països veïns i direccions generals de diferents àmbits. Realment vam tenir també una bona acollida i també vam poder deixar constància de les nostres reivindicacions. El Consell del Sector Privat del Turisme realment creiem que és una entitat que està recolzada per la cambra, també amb la col·laboració de la CEA, i que ens aporta molt perquè representa el 40% del producte interior brut a nivell turístic, on hi ha representats tots els principals. L'objectiu és d'intermediar i d'aportar també, com sempre, de cara a les administracions, totes les inquietuds i idees de millores també, inclús per poder anar cap a un turisme de més qualitat i més sostenible, i tota la consciència hi és total. Ara mateix tenim dos projectes. Un és el de l'Observatori de Comerç, que és una recollida de dades per conèixer l'estat una mica de tot el país amb aquest aspecte, i després un de nova creació que també sortirà amb res, que és l'Espai de la Dona Empresària. El Pla de Desenclavament, que és infraestructures i comunicació, i el que és el canvi de model turístic i de comerç com a punts més importants.